Aquí, fíjate. Això, canela. Jo me vaig apuntar a aquesta prova el dia anterior. Pues molt feres. Jo només corria a peu. Allà vaig veure córrer 12 quilòmetres. Dic, va, ja ho faré tot d'una. Me sona que ho vaig veure pel diari. El pròxim mes de maio se celebrarà el primer triatlón aquí en les Illes Balears, algo així. I mos hi apuntàrem. Eren joves i no tenien gaire cosa dins el cap, així que, pa'lante. Natació, normal, ciclisme i carrer a pie, tot això en un dia, com que dir, ostres, i ara això fa, ara això fa riaix. Sí. No entrava en el cap que això era un deport, que el deport era nedar, no. Bicicleta i córrer, no. Ciclista no se pot poder córrer. No pot nedar ciclista, no, de cap de les maneres. No havia nedat mai tant de metros. Vaig veure unes corxeres i m'agafava les corxeres perquè no nedava cap enrere, un poc escanat, un poc el que podia, braça. He sortit de l'aigua, me'n pareix que vaig ser darrere. No, el darrer vaig ser jo, perdona. Sí, pues, sí, mirava enrere i no vaig veure. Pues jo encara anava més enrere. Quan vaig sortir de l'aigua no me podia aixecar. Començava a riure, m'adonava, vinga a riure, no me podia aixecar. No, i tornava a caure, i m'aixecava i tornava a caure, i vinga a riure. Els primers tritrajes les vaig veure aquell dia. Vaig recollir un traje que hi havia per fer tota la prova. Dic, mira, amb això puc anar en bicicleta, puc nedar, això, però què ho farà tot? La resta anàvem, doncs, com t'he dit, amb les tres robes diferenciades per cada disciplina i els canvis allà, doncs, molt despullàvem, allà enmig de la gent. I eren poquíssims de les Balears, sí. La resta de 60 eren de la península, estrangers. Això fa por, realment va ser una aventura, això que dius, comens de ben prestat i no sé quan t'acabarà. Mos donaren un record, aquesta plaqueta, un record del primer triatló que se va fer a les Illes Balears, això val el seu pes a no. I res, mos donaren també el típic diplomat. 3 hores, 33 minuts, 11 segons. Vaig perdre 5 quilos. És algo que guardes moltíssim, perquè la primera, com la primera lota, sempre la recordaràs, no? Me va enganxar de tal manera que, ja t'ho dic, jo, vaig deixar-lo descórrer, demà m'ho vaig dedicar a això.